I tu què preferiries? Una parella que siga bona persona o que siga sexy? Sembla fàcil, però pensa-te, t'agrada algú, esteu bé, però de sobte arriba el teu amor platònic. Esteu en unes festes de barri, hi ha flirteig, sobrenoms afectuosos... Típic. Aleshores, què? És igual, no responguis, perquè això és exactament el que li passa a la Natàlia, la protagonista de la plaça del Diamant. Això t'interessa i al Supercampus te ho explique en 3 minuts. Mercè Rodoreda és l'autora més icònica del segle XX català. Naix a Barcelona el 1908, abans de la Guerra Civil, i només va 3 anys a l'escola. 3 anys! Aprèn a llegir i a escriure gràcies al seu avi, que li obre les portes a la literatura catalana amb clàssics com Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà i Víctor Català. Es casa amb el seu oncle, 14 anys més gran que ella, i tenen un fill. Converteix en periodista i comença a col·laborar amb entrevistes, articles d'opinió i contes. Però llavors, bum, esclata la guerra i ella es veu obligada a deixar marit i fill i anar-se'n a França, perquè s'havia significat molt a favor de la República. Un grup d'escriptors catalans són acollits a Rossí en Brie, on Mercè Rodoreda inicia una relació amorosa amb Armand Obiols, que dura fins que ell mor. Se'n van junts a París i després a Ginebra, i és per això que ella segueix a l'exili durant tants anys. Mentre a Ginebra comença una època de creativitat enorme. Escriu contes i novel·les, pinta, comença a destacar els premis literaris. Quan torna a Catalunya, ha escrit part de la seva obra i ja és coneguda. Precisament a Romanyà de la Selva acabarà la novel·la Mirall trencat, del 1974, i altres obres com Semblava de seda i altres contes, del 1978, o Viatges i flors, del 1980. La plaça del Diamant l'escriu durant l'exili i a la seva protagonista li passa allò de bona persona o persona sexy. I jo l'entenc, eh? La Natàlia, o la Colometa perquè ens entenguem, té una relació amb en Pere, que és un bon xic. Però després coneix en Quimet, que és tot passió sexual, i acaba casant-se amb ell. I diràs, fins ací tot bé, però spoiler. Quimet no només és un egoista, sinó que a sobre es pensa que es farà ric amb la cria de coloms. Per això li omple la casa de coloms a la Colometa. I sí, Quimet li canvia el nom a la Natàlia. És ell qui comença a dir-li Colometa. I al final aconsegueix que perda la seva identitat, la qual cosa reflecteix un model de masculinitat dominadora, autoritària, tirànica i fatxenda. I aleshores, la Guerra Civil. El marit de la Colometa se'n va lluitar al front republicà i ella es queda sense feina i amb 2 xiquets. Podríem dir que està enfonsada, ja t'ho pots imaginar. Però es torna a enamorar. Bé, no es torna a enamorar, almenys no al principi. Comença una relació amb l'Antoni i es casen per necessitat. Ell vol companyia, una família, i per a ella és l'única eixida de la misèria de la postguerra. Se li fa difícil prendre la decisió perquè li han passat tantes coses que s'ha fet una cuirassa per protegir-se. Però ell és sensible i atent i al final entre els dos hi ha una relació d'amistat i un amor profund. Perquè com escriu Rodoreda al pròleg del llibre, ell l'ha salvat de totes les misèries de la vida. I el més important, al final la Natàlia recupera la seva pròpia identitat i això sí que és amor. I com diu, encara que al món hi hagi tanta tristesa, sempre el pot salvar algú amb una mica d'alegria. En fi, que si t'hi fixes, Rodoreda parla de la guerra i de l'amor des del punt de vista d'una xica normal i molt a poder identificar-se amb la història. Bona persona o persona sexy? Si a la Colometa li passa, com no ens ha de passar a nosaltres? En resum, la plaça del Diamant destaca per la veu narrativa en primera persona i l'espontaneïtat de la llengua oral, per la gran emotivitat i pel lirisme, per l'ús de la tècnica del monòleg interior i perquè fa servir figures retòriques com la metàfora, la sinestèsia o la hipèrbole. Finalment, també destaca pels simbolismes que apareixen: els colors, les flors, les nines, els enagos, l'embut, les balances... Ho tens? I ara que saps tot això, per què no llegis el llibre? Però abans, a veure si ho has entès tot. Quina d'aquestes novel·les no és de Mercè Rodoreda? Quina d'aquestes característiques no és pròpia de l'estil rodoredià? A la plaça del Diamant, quin és el veritable nom de la Colometa? Quina guerra esclata durant aquesta novel·la?